L'Evolució és una empresa cooperativa. Cooperatives de Catalunya patrocina Sota Terra. Durant més d'un segle, el Llobregat ha estat un riu que ha donat vida a moltes colònies industrials. Des de finals del segle XIX i gairebé durant tot el segle XX, les colònies han estat peces clau per la industrialització i el progrés de Catalunya. Les colònies eren un món tancat, un espai on la gent hi treballava, però també hi vivia. Una d'aquestes colònies és la de Cal Marsal, a Porreig, al Berguedà. Hem vingut a Cal Marsal a buscar respostes. Com funcionava una colònia industrial? Com s'hi treballava? Com s'hi vivia? D'on treien l'energia? Buscarem les respostes submergint-nos sota terra d'una colònia industrial del Llobregat. Esperem que 3 dies siguin suficients per trobar restes d'un món que ja és història. 72 hores a partir de... ja! Ens hem traslladat a Cal Marsal, a Porreig, a la comarca del Berguedà. A la llera del riu Llobregat s'hi van instal·lar, a la segona meitat del segle XIX, un seguit de colònies industrials. Allà s'hi treballava i s'hi vivia. D'on treien l'energia? Com transportaven les mercaderies? Com vivien? Tenim només 3 dies. Hola? Hola? Hi ha algú? Eudal? Ja ho tenim, això. Amorós! Està casat de llarg i deu estar a l'alta illa. On sou? Tu, per cert, heu vist el Fermí? No, no l'he vist, no. Per mi que s'ha passat de llarg i ha anat a parar a Andorra. Què vols dir, que s'ha perdut? Segurament, ja saps com és. Hola? Gemma? Qui comença a picar? Va, nois, que com a broma està molt bé, però ja n'hi ha prou. Hola? Amorós? Eudal? Hòstia, no m'hagis... T'estàs fet tot un valent. No, valent no, però és que, clar, jo no crec en fantasmes, però penso que si n'hi haguessin, segur que aquí estarien tots. Mira, pensa que de fantasmes n'hi ha molts al món, però de ben segur que estan vius. Estava tafanejant per aquí i t'asseguro que tota aquesta col·lecció és genial. És que n'hi ha per tafanejar i molt, perquè pràcticament està tot tal com ho van deixar quan van tancar la colònia. És un jaciment que està fossilitzant in situ. Sí, això deu ser com una espècie de regal, no?, per qualsevol historiador, perquè aquí no et cal excavar res, aquí t'ho trobes tot fet ja. Ens cal excavar, però cal que excavem fora d'aquí per saber com va tota la instal·lació. Molt bé, després... Així és que deixa de tafanejar... No, espera, mira això, això ja no es fa, és que no es fa això. Ja ho sé, però anem a excavar. Quina passada. Anem a excavar. Vinga, som-hi. No podem tafanejar una mica més? No, som-hi. Una mica. Ah, no. Què era una colònia industrial? No era un poble ni una ciutat. Una colònia era una colònia, un món propi. En un mateix recinte hi trobem la fàbrica i també habitatges i tot tipus de serveis.